El grup usonenco Casgrasses ha anunciat que s'acomiadarà de la primera etapa de la seva trajectòria amb un nou espectacle, Meravellós Desastre, que es podrà veure només 5 vegades. Amb aquesta proposta, els usonencs diran adéu als escenaris fins al 2019, quan està previst que el grup presenti el seu quart treball d'estudi. Meravellós Desastre és un espectacle teatral i musical i s'interpretarà al llarg del novembre i desembre als teatres principals de Vic, Lleida, Mallorca, el Vendrell i Girona. Oques Grasses estaran acompanyats a l'escenari per dos actors, el biguetà Galdric Plana i la barcelonina Anna Bussanya, que portaran el pes argumental de l'obra. L'espectacle musical i teatral Meravellós Desastre es podrà veure a Vic l'11 de novembre a 8:45 del vespre a l'Atlàntida. Les entrades, a preus d'entre 8 i 12 euros, es poden comprar a través del web d'Oques Grasses o de l'Atlàntida. La primera etapa de la trajectòria d'Oques Grasses es tancarà així amb 3 discos, pràcticament 400 concerts i 100 milions de visualitzacions a YouTube. Viure és caduca. Estimar és perenne. Deixa que t'agafi el vol.